Dia primer de Psicologia. És a Girona i ha d'anar 3 dies a la setmana a l'Autònoma amb cotxe fins que no trobi pis a Barcelona i pugui venir amb tren. Buscar una habitació pel preu i per tot, i si no saps segur pel Covid, si al final sí tens no sé quantes classes o no tens moltes classes. Me costava molt decidir si valia la pena. La prioritat per a les universitats és la presencialitat, sobretot per als de primer. A la Rovira i Virgili aprofiten els espais a l'aire lliure. Tot i entendre les circumstàncies, els estudiants prefereixen anar a classe. Perquè online, vulguis o no, per exemple, un professor no s'ha posat la càmera i jo encara no sé ni com és ni res. I llavors, no sé, si tinc alguna pregunta o alguna cosa, se'm fa com més difícil preguntar-li les coses. Per a aquests bessons a Banyoles, la vida universitària és pràcticament nul·la. A casa és una mica desengelat perquè no és tan engrescador com anar a la universitat cada dia, fer la vida social a la universitat. I aquí a casa tens més distraccions, potser no estàs tan concentrat per la feina. Per això el sindicat d'estudiants lluita perquè hi hagi més classes presencials. Tenim centenars de doctorants que desitjarien fer més hores i que, per tant, podríem reduir les classes i fer moltíssima més presencialitat i, en canvi, l'únic que veiem és doctorants als que el dia 21 no se'ls renovarà el contracte. El professorat que dona les classes online ho fa bé sigui perquè és població de risc o bé perquè té grups molt nombrosos. Per a ells, la part més trista és no poder veure els seus alumnes. Trobo a faltar el soroll, o les cares, veure les cares, la cara d'un estudiant o una estudianta quan han entès un concepte, quan alguna cosa de cop han vist la llum, aquella cara de ara, això és insubstituïble. Andrea Vargas Torrentó, TV3, Cerdanyola del Vallès.